Tortosa calenta motors per a les festes de la Cinta amb el pregó i la tradicional presentació de pubilles. El Parc Municipal ha tornat a rebre, després d'un any, l'acte que se celebra el cap de setmana anterior a les festes. El pregó d'enguany va anar a càrrec de la cap d'infermeria de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa, Estrella Martínez. I per què vaig acabar sent infermera? Vaig acabar sent infermera perquè Tortosa em va donar aquesta oportunitat. Estudiar infermeria aquí, a casa meva. Agraeixo a les infermeres que van fer possible l'Escola Universitària d'Infermeria Verge de la Cinta, avui Facultat Universitària del Campus de la URB. I amb això us demano que hem de fer de Tortosa una ciutat d'oportunitats, amb majúscules, per als nostres fills i filles, adolescents, els grans oblidats d'aquesta pandèmia. Enguany hi ha més d'un centenar de pubilles. Com que l'any passat no n'hi va bé, les associacions han pogut escollir dues representants del 2020 i 2021. Durant l'acte també es va fer el traspàs de les reines. La reina infantil és Anna Mora i la reina de festes és Júlia Aragón. L'alcaldessa Tortosa, Meritxell Roigé, en el seu discurs va aprofitar per a recordar el temps de pandèmia viscut, però també l'evolució de la ciutat durant els darrers anys. I seguirem treballant en la gran aposta que hem fet per recuperar el centre històric, on també hi trobarem els propers mesos actuacions importants en la recuperació del patrimoni de muralles i la seva posada en valor com a actiu turístic, com és el nou passeig de la Muralla del Rastre i les actuacions que tenim previstes als fortins. Vull donar les gràcies a totes les persones que fan possible les festes amb el seu treball, encapçalat pel regidor Domingo Tomàs, per tot l'equip de festes. Moltes gràcies a tots per fer que un any més puguem fer unes festes en honor de la Mare de Déu de la Cinta. I vull destacar el paper solidari que tenen un bon grapat d'aquestes activitats que hem preparat. Les festes de la Cinta comptaran amb plats forts com sopa de cabra o blau mut, amb les entrades ja exaurides. Diversos actes s'han hagut de suspendre per la pandèmia, però l'Ajuntament n'ha adaptat la majoria. Les festes acabaran el proper 6 de setembre amb el concert de Quico El Celio, El Noi i el Mut de Ferreries.